quedarse aquí. Vamos a salir de esta crisis porque Cataluña nos va a sacar de esta crisis. Y eso quiere decir que esa gente que está trabajando en esas empresas y en el campo catalán, eso es lo que nos están sacando de la crisis. Eso es lo que nos está sacando de la crisis. Pues francamente, la posición de Cataluña y de la Comunidad Valenciana absorbe prácticamente. No es cierto que no se valore a Cataluña. Y no es cierto que no se admire lo mucho que los catalanes han aportado a la historia común de todos los españoles. L'Assemblea Nacional Catalana i Òmnium Cultural, així com tots els aquí presents, volem manifestar que no som aliens als anhels ni als canvis socials, econòmics i polítics que viu Catalunya i que tenim la ferma voluntat de posar-hi el nostre gra de sorra per trobar-hi solucions. Així doncs, denunciem tots els problemes que patim per culpa de l'injust finançament que rebem. Els nostres recursos econòmics disponibles no es corresponen de cap manera amb les aportacions que fem a l'Estat espanyol. Catalunya va ser el 2014 la tercera comunitat autònoma que més va aportar en recursos tributaris al sistema de finançament espanyol. Però, un cop aplicat el sistema de repartiment vigent, ocupem la desena posició en recursos per càpita rebuts. No podem tancar els ulls al dèficit fiscal
de més de 14 milions d'euros respecte a l'estat espanyol que els espolia any rere any als catalans. Volem, doncs, gestionar els recursos que generem les persones que vivim i treballem a Catalunya. Requerim a l'estat espanyol els 1.000 milions d'euros més que ha retirat del fons de reserva de les pensions. Exigim decidir en quines inversions destinem els nostres diners. Desitgem poder regular el cost dels peatges i l'energia. Catalunya viu un moment d'una important inversió industrial. Som la zona europea continental amb més inversió. Les aspiracions del poble català donen confiança a moltes empreses que veuen en la República Catalana una oportunitat de progrés. Ens en sortirem. Catalunya esdevindrà un estat independent perquè la creació de la República Catalana és l'eina més potent per donar resposta a tots els reptes que tenim, tots els que hi vivim aquí. Siguem independentistes o no ho siguem. L'estat espanyol és un estat que ens arruïna. Estem a punt per una economia justa a Catalunya. Visca Catalunya lliure! La presidenta d'Òmnium Cultural de Tarragona i el coordinador de l'Assemblea Nacional Catalana del Tarragonès. De performance. Ha estat claríssim, s'ha vist força, força clar què és el que ens passa. Ho han representat aquí, el màxim edifici que ens parla de diners, que és el Banc d'Espanya. Amics i amigues, segons la catedràtica Núria Bosch, des del 1986 Catalunya ha aportat més de 300.000 milions d'euros a Espanya. El dèficit fiscal que pateix Catalunya, la diferència entre el que paguem i el que ens retornen, és de més de 16.000 milions d'euros cada any. Des del 1986 al 2010, els dèficits acumulats s'elevaven a 306.200 67 milions d'euros. Què vol dir això? Vol dir que cada català, cada persona d'aquest país, ha pagat a l'estat espanyol, a fons perdut, 40.000 euros. I una família de 4 membres ha pagat 160.000 euros. Quina és la causa d'aquest espoli? És un mal finançament que té la Generalitat i que és endèmic. I que, fins a l'hora present, cap reforma ha aconseguit corregir-ho. Per tant, amb la independència desapareixeria aquest dèficit fiscal. I això tindria uns efectes notables, notabilíssims, sobre la nostra economia. El guany fiscal permetria incrementar el nivell dels nostres serveis públics, evitant les retallades i rebaixant impostos. Això incrementaria la capacitat productiva i es podria crear llocs de treball. Per tant, causaria un efecte multiplicador sobre la nostra economia i seria superior a l'impacte inicial del guany fiscal. Per tot això, doncs, els catalans, formar part de l'estat espanyol té uns costos molt, molt elevats. Només si Catalunya esdevé un estat independent podrem evitar aquest espoli. No hi ha un altre camí, amics i amigues, no hi és la independència.
I és evident que aquest factor no és l'únic que ens porta a caminar cap a la independència. N'hi ha d'altres, ho sabem, els lingüístics, els històrics, que són tant o més importants. Així doncs, amics i amigues, ferms, combatius, endavant, República! Visca Catalunya lliure! Bé, com ja sabeu, el Parlament de Catalunya engega una dinàmica imparable, una dinàmica que ja ens porta cap a la desconnexió, una dinàmica que portarà reaccions a Madrid. Estiguem preparats per a aquestes reaccions, perquè nosaltres també haurem de reaccionar, però ja no s'aturarem. Recordem que l'11 de setembre es fa la Diada a Tarragona, juntament amb altres quatre punts del país. Penseu que l'assemblea continuarà fent actes. El divendres que ve fem un altre acte, un altre performance sobre el corredor mediterrani. Ho farem a l'estació de la Renfe, també a les 7 de la tarda. Farem un altre performance el dia 13 a les escales de la catedral sobre la sanitat pública. I no pararem de fer coses per recordar-vos que tots som actius, que vosaltres també esteu actius, que vosaltres sou la força que tenim, i que no hem de parar i que hem d'estar preparats per donar suport als polítics, compromesos i al nostre Parlament, que ara sí que ens està representant a tots. Guardeu forces, que la necessitarem, i hem de ser més reactius que mai. Gràcies per haver vingut, companys, i ens continuarem veient. Gràcies. Visca Catalunya!